Benvinguts a la classe inversa de llengua catalana per ESO i per batxillerat. Avui fem fonètica, nivell mitjà, primera part. Anem a treballar els diftongs, els triftongs i els hiats. Abans hem vist, en una unitat anterior, que la paraula es pot dividir en diverses síl·labes. Doncs bé, de vegades ens trobem amb dues vocals dins de la mateixa síl·laba, o tres, en el cas del triftong, o bé amb dues vocals separades en síl·labes diferents. Això té a veure amb com pronunciem la paraula i sobretot amb quina síl·laba és la tònica, quina vocal és la tònica de les dues, i ens trobarem amb els següents casos. Primer de tot, abans de començar, hem de saber la diferència entre vocal oberta i vocal tancada. Quan parlem de vocal oberta, estem parlant de les vocals en què l'obertura de la boca és més gran, que en el nostre cas són la A, la E i la O. Aquestes són les vocals obertes del català, amb els seus sons respectius. El so de la A, E oberta, E tancada, O oberta, O tancada. I el so de la neutra. En el cas de les vocals tancades només tenim dues vocals, la I i la U, perquè fem la pronúncia amb la boca més tancada. Això necessitem entendre-ho per veure la diferència entre un diftong creixent i un diftong decreixent. Per què es diu diftong decreixent? Doncs perquè decreix l'obertura de la boca. Fixeu-vos la combinació AI. Començo per una vocal oberta, que és la A, i tanco fins a la I. AI. Mateix passa amb EI, I, OI, UI, i es considera en aquest grup. I el mateix passa amb AU, EU, IU, OU, U. Això són diftongs decreixents, decreix l'obertura de la boca. És a dir, la vocal tancada està darrere de la vocal oberta. Exemples, mai, remei. Aquí és un exemple en fonètica sintàctica. Sortir, les. Sortir, les. Noi, cuina, pau, beure, viure, pou i dur. Aquests són els diftongs decreixents. Els diftongs creixents són just el contrari. Primer tenim la vocal tancada, en aquest cas la U, o la I, i després tenim la vocal oberta. Això passa a wa, we, wi, wo. Noteu la dièresi perquè la U es pronunciï. Qua, que, qui, quo. Dièresi perquè la U es pronunciï. Gual, aigües, pingüí, paraigüot, pasqua, freqüent, adequi, quota. Hi ha un altre tipus de diftong creixent que seria el que inicia mot o síl·laba. Fixeu-vos que he fet la partició. Ia, no, ia. Aquesta I sona bastant semblant a la Y castellana. No, ia. Ie, ie, na. Jo, iu, gurt. Iu, iu, gus, lau. Ua, ue, po, ua, cre, cre, uen. Fixeu-vos que, en aquest cas, la vocal tancada està a davant de la paraula, però no és pas una vocal tònica. A noia la tònica és l'O. Si hem de separar diftongs, quan ho hem de fer? Doncs sense separar les dues vocals que els composen. Mai té una síl·laba, remei en té dues, remei. Gual té una síl·laba, aigües en té dues, aigües. Quot en té dues, freqüent en té dues, pouar dues, creu en dues. En el cas dels triftongs tenim tres vocals de la mateixa síl·laba. Iai, que és un crit de dolor. Guaitar, fe, ieu, passat del perfet, li, cueu. En aquestes paraules, la I i la U es tornen semivocals i semiconsonants. Aquí són semiconsonants perquè donen inici a síl·laba o a paraula, i la resta dels casos són semivocals. Com es representen fonèticament? Doncs quan siguin semivocals i semiconsonants amb una J en el cas de la I i amb una doble V baixa en el cas de la U. No vol dir que siguin la J castellana i la B. És que és el símbol fonètic per representar una I o una U que formen part d'un diftong. Si no formen part d'un diftong, es representen amb el seu so d'I i d'U normals i corrents. La I de país és una I normal i la U de cuina és una U normal. La I de darrere d'aquesta cuina ja seria la J. Pel que fa als iats, seran tota la resta de combinacions que no corresponguin a aquests casos. Per exemple, la guia, però que està entre una consonant, al final de paraula, o entre vocals, o el que sigui. Fixeu-vos que aquesta donava inici a síl·laba. Aquesta no dona mai inici a síl·laba. Ma, di, a. Di, e, ta. I, di, o, ma.
E, B, Q, A. Cruel. Q-O-T. La combinació sembla igual que aquesta, repeteixo, però aquí no dona inici ni a síl·laba ni a paraula. També trobarem iats quan hi hagi dièresi o quan hi hagi accents, perquè aquest signe gràfic ja ens indica que la I o la U són tòniques. Pa-i-zus, ba-i-na, pa-uc, di-un, llu-is, pa-is. I després, evidentment, tindrem iats en els casos de combinacions de les fortes entre elles, la A amb la E i amb l'O. AE, aeroport, AO, taormina, EA, teatre, EO, geografia, UA, coalició, OE, poema. Fixeu-vos la diferència d'aquesta quota i aquesta quota. Aquí tenim dues síl·labes, quota, perquè hi ha un diftong, i aquí tenim una cua grossa, cu-o-ta, tenim un iat. Això és tot pel que fa als diftongs i els iats.